El Campionat de Balears de Piragüisme, que es disputa aquest cap de setmana al llac Esperança d'Alcúdia, podria ser la darrera competició de l'any per als palistes de les illes. La Federació Espanyola va decidir divendres suspendre totes les competicions nacionals fins a final d'aquest 2020. A mí sí que me parece bien. A mí lo que no me parece bien es que con la situación que vivimos quieran ir a campeonatos de España, campeonatos de Europa, del mundo, así como está el país, cuando en mi propia casa tengo que llevar mascarilla y ir con cuidado con relacionarme con otra gente. Al final lo principal es la salud. Els piragüistes tenen clara quina és la prioritat en aquest moment, però d'una manera o l'altra es veuen afectats per la decisió de la Federació Espanyola de cancel·lar totes les competicions nacionals. CTV Navides i Toni Segures perdran la Copa d'Espanya de principis de setembre, que havia de servir com a selectiu per a la Copa del Món i el Campionat d'Europa. Sí que sabem quines ratlletes pot haver, però és incertesa en tot, perquè no saps si hi haurà competicions, a quin nivell has d'estar, si has de donar molta canya ara, si no, si servirà alguna cosa. La Federación Nacional no sé si acudirá como selección a la Copa del Mundo. Sé de compañeros de otros países que no van a ir, han dado por terminada la temporada. La mesura de la Federació Espanyola afecta tots els nivells. Margalida Crespí, de 18 anys, esperava poder entrar a l'equip nacional. Les coses passen per algo i jo, si ara no ha estat, és per tenir més força després. Amb la mateixa resignació accepta Marcus Cooper el futur més immediat. El de Santanyí continua preparant el K4 amb l'equip espanyol, també sense saber si podrà competir. Hace poco cancelaron el europeo que iba a haber esta temporada, y la Copa del Mundo que tenemos, que es lo que nos queda, pues peligra mucho. A día de hoy sigue en pie, pero creemos que posiblemente no se haga. Quizás que hagamos una competición interna con los equipos nacionales, para que tengamos un estímulo y para simplemente sacar un ranking entre nosotros, pero aún así está muy en duda. Puede que la temporada esté totalmente en blanco. Mentrestant, els Jocs Olímpics de Tòquio continuen en el punt de mira. Quiero creer que sí que va a haber los Juegos Olímpicos, y para eso estoy mentalizado y para eso entreno, yo y mis compañeros, claro, pero bueno, estamos mentalizados para que pueda pasar lo que sea. Amb tot encara per decidir, el llac Esperança d'Alcúdia pot haver acollit la darrera competició d'aquest 2020 per als piragüistes balears.